Bona vesprada, Vicent, psicòleg esportiu. Moltes gràcies per estar esta vesprada amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per invitar-me una vegada més a la televisió del poble i bueno, molt agraït que se'n recordeu de mi i en aquests moments pues, més. Espero que tots estigueu bé i bueno, moltes gràcies. Contamos, ¿qué tal estás portant la cuarentena en casa? Bé, pues con tot el món, no? Encara que sigues psicòleg, no lleva que eres persona i tens els teus moments, però prou bé, la veritat que intentem tindre unes rutines, estar ocupats i això és el principal, no? Parlar amb la gent que volem, amb amics, per veure que tots estiguem bé, perquè és la preocupació que ara tenim tots, que tots estiguem bé de salut. I la veritat que bé, molt bé, estem duent tot bé. Dintre del que cap, pues dia a dia, no? Moment a moment, perquè encara ens queden uns dies d'estar a casa. Així que bé. Pues, la cuarentena ha posat en pausa el món, tant competicions esportives d'elit, amateurs, sense data de tornada. Inclús hi ha algunes que directament han suspès fins al pròxim any. A nivell esportiu i d'esportistes, com pot arribar a afectar psicològicament pues, esta situació d'incertesa? Bé, pues a nivell dels esportistes està clar que jo ho assemeje entre moltes cometes, no?, a lo que és una fase de dol, no? En un principi pues, hi ha una negació, no?, de l'esportista de dir això no em pot estar passant, sobretot aquells que estaven preparant, per exemple, les Olimpiades, que ja estaven ahí, no?, quedaven molts promesos per anar a les Olimpiades. En una segona fase, pues, un poc de ràbia, no?, d'ira. Després ja tenim una negociació en nosaltres mateixos. Bueno, pues si això està així, com ho anem a afrontar? Què anem a fer? No? Després un poquet de baixó, pues ja acceptem la realitat. El moment d'acceptar la realitat és el més important, perquè és quan jo em compte del que està passant, em poso en situació, dic, bueno, pues a partir d'ara és quan ja podria tindre la proactivitat de començar a fer coses. No? Fins a aquest moment, el xoc este primer, pues per a uns dura més, per a altres menys, igual que passa en una fase de dol, no? Quan perdem alguna cosa o algun ser volgut. I bueno, un poc paregut, no? En aquest sentit, la gestió d'aquest primer moment. Després ja pues cal posar-se en marxa i tirar endavant. Cal pues parlar amb els entrenadors, reconduir els entrenaments, veure cadascú a casa com pot entrenar o com no, i bueno, una sèrie de coses que fan que poc a poc normalitzem la situació dins de lo que és la quarantena aquesta que ens afecta a tots. No? Jo estava sentint fa un moment, estaven parlant Gisela Pulido, estava parlant d'altres esportistes no importants i dient això, pues, que en resignació, en il·lusió perquè s'acabi pronto i sense prendre la visió de que això passarà i que es reprendrà. Un dels principals temors que penso que molts esportistes poden tindre, que és el fet d'estar tan casa en un espai a vegades reduït, no poden seguir les seues rutines d'entrenaments i que a nivell físic es pot, la pèrdua del físic i de l'entrenament pot ser significatiu. Com es pot gestionar? Bé, és indubtable que anem a perdre forma física. Està clar que sobretot en esports com, no sé, la gent que prepara llargues distàncies, ciclisme, natació, pues és molt complicat, no? I això passa a tots els esports. Sí que és de veres que en un primer moment el que n'hi ha que fer és tranquil·litzar-se, centrar-se en l'ací i en l'ara, no? I parlar amb els entrenadors, és a dir, els entrenadors, molts d'ells, sobretot en el rendiment, estan molt qualificats per a readaptar totes les rutines d'entrenament. I sí que és de veres que avui en dia els entrenadors tenen una tasca forta. Per què? Perquè cada esportista té unes condicions a casa per a poder entrenar. No és el mateix viure a un pis menut, que viure a un pis gran, que viure a un xalet, que cadascú té unes possibilitats i ells tenen que ser capaços de donar per a cadascú una solució, no? En aquest sentit, això seria un primer pas. Mantindre les rutines d'entrenament és important. Hem parlat amb l'entrenador, ens posa unes tasques, aquestes rutines les tenim que dur a terme. A ser possible, en unes hores determinades, en alt rendiment,
si són similars a les que tenien quan entrenaven, pues millor. També cal tindre en compte que no és el mateix la gent amateur que la gent de rendiment, on se tenen en compte els bioritmes, se tenen en compte una sèrie de coses que els ajuden a entrenar millor, no? I això cal no perdre, o en la mesura que puguem, no? I una altra ferramenta, o la ferramenta més important que tenim els psicòlegs i que es gasta al món de l'esport, és la pràctica imaginada, el que en anglès es diu imaginary. I us poso un exemple que si ben bé no és d'esport, és un documental que podeu veure perquè en castellà, el vaig estar buscant i en castellà penjat a Televisió Espanyola, que és de Alicia Alonso, és una de les millors ballarines que ha hagut de tots els temps. I el documental és, per a qui vulgui buscar, es diu Alicia Alonso, buscando a Giselle o no perdiendo a Giselle, algo així, no recordo ben bé. Pues bé, sobre el minut 24, per a que aneu a gra, ella parla de com quan és que sabeu, és que conegueu un poc, sabeu que aquesta ballarina va estar en el llit perquè s'anava a quedar cega, no? Tenia un despreniment de retina i li digueren que no es podia moure. Pues ella conta com ella, es deia ella mateixa que ella eixiria ballant del llit i repassava mentalment tots els ballets que ella havia fet al llarg de la seva història. I va ser així, a la setmana de poder alçar-se del llit, començar a ballar. Això és una ferramenta molt potent i és una ferramenta que amb els esportistes anem treballant per a que ells puguen d'alguna forma mantindre eixa condició física mínima que ens permet l'entorn que tinguem. Clar, uns podran fer millor, altres pitjor. I en aquest sentit, hi ha alguna modalitat esportiva que es pugui sentir més afectada en aquesta situació? No sé si treballes en esports en equip o esports sobretot d'alt rendiment. Sí, a veure, està clar que el que són esports en equip està totalment afectada i els esports individuals, pues, hi ha esports individuals, per exemple, al poble hi ha triatletes i gent que fa natació, pues, no podem fer bicicleta, no podem anar a nedar. Aleshores, aquesta part sí que està més afectada, no? Com podem solucionar aquestes coses? Pues, bueno, en el tema dels triatletes, pues, tindran que incidir més en la prova que el ciclisme si tenen rodillo en casa, per exemple, mantindre el tema aeròbic si tenen cinta per a córrer i si no buscar la forma de fer un exercici aeròbic per a no perdre. Natació, òbviament, va ser molt complicat, encara que, com parlàvem abans del tema de la visualització, en natació, per exemple, podem, amb el nostre entrenador, treballar per a millorar la tècnica, per exemple, és una cosa que sí que podem fer a casa i, bueno, no podem estar a l'aigua, però sí que podem anar millorant la nostra tècnica, les nostres sensacions, com sent la mà al entrar en l'aigua, com pegue la patada, com la faig més eficient. Són coses que sí que podem anar fent i que, de fet, es fan quan s'entrena normalment i es fan a la piscina, en aquest cas, si fos la natació, i que són cosetes que sí que podem fer. El tema de l'esport d'equip, pues és un tema on l'important és que no es perdi el nexe entre tots els jugadors, en que puguem inclús fer esport a la vegada. N'hi ha moltes aplicacions que ara estem gastant tot el món, com és Zoom o com és Hangouts o altres, i posar-se en contacte i a millor quedar per a entrenar, no? I és més divertit. De vegades n'hi ha entrenaments que es fan durs o pesats o monòtons, pues ens ajuda a no perdre aquesta relació social perquè l'equip, a més, té un objectiu comú i de repente deixen de bones, cada un està a casa, imbuït en el seu món, en els problemes de la família, alguns tindran familiars malalts, altres no, i és un moment d'evadir-se i aprofitar aquest temps d'entrenament, no? Altre aspecte important penso que serà la frustració que sentiran pues, aquests esportistes que han estat preparant-se per a una competició important, a lo millor d'àmbit nacional o inclús internacional en alguns casos. Sobretot en la incertesa de no saber si podran participar en esta cita i a saber si podrem anar a una següent. Com s'afronta aquesta frustració? A veure, la frustració en un primer moment la tenim que donar com una cosa normal, no? És el que dia de la part del dol. Una volta passat això, com ho treballem? Pues cal treballar les emocions i els pensaments, no?
i a través de treballar els pensaments i les emocions, centrar-se en l'ací i en l'ara. És a dir, què puc fer jo amb el que tinc, amb aquesta situació actual, per a no perdre. Una volta això ho tinc clar i ho assumisc i veig que els altres estan en les mateixes condicions que jo i que no sóc jo el que no va anar, sinó són molts esportistes els que no poden anar, també cal fer una tasca de redefinir totes les metes que jo tenia posades. Per què? Perquè les metes a mig i llarg plaç, el que en esport diguem mesociclos i macrociclos, no se van a poder complir perquè no tenim dades. En esport és molt important les dades exactes per a aconseguir la forma en el moment que la volem tindre. Aleshores, les metes estarem a casa, tindran que ser de microcicles, d'espais més curts, d'una setmana, coses així, per a jo dia a dia anar marcant-me aquests xicotets objectius i no sentir-me malament i no sentir que no estic aconseguint allò que jo volia fer, no? Perquè ara mateix ningú sap quan va passar tot això. Molta gent està tant elit com amateurs, com inclús gent que no havia fet esport, està recorrent a entrar en casa. Inclús hi ha entrenadors que estan compartint a les xarxes socials entrenaments o fent sessions inclús via streaming. Imagina't que això, en àmbit psicològic, pot resultar de molta ajuda. Per l'acció esportiva, ja treballa sobretot en esportistes de més alt nivell, es treballa, si no té matament, perquè en el moment de les proves no es pot, és a dir, quan podíem fer proves, no la quarantena, sí que a través de WhatsApp o activitats telefòniques s'està molt damunt d'ells i perquè en moments, per exemple, en atletisme, quan estàs en cambra de cridades, tu davant d'aixa competició, mos venen pors, mos venen emocions que de vegades n'hi ha que analitzar i tot la part d'ells. Però aquests entrenadors és una ferramenta molt vàlida i fa que l'esportista estigui apoyat, no? Que sàpiga que estem ahí i que en qualsevol moment va poder ser assistit, igual que abans d'estar en aquesta situació. Tu eres psicòleg esportiu, imagina que estaràs tractant a clients o clubs que recorren a tu per al dia a dia. No sé, en estos dies de quarantena, quines són les inquietuds que més t'estan transmitint? Pues actualment jo soc psicòleg a un parell d'escoles municipals, no? I la preparació que tenen de les escoles i els entrenadors és fer que, perquè són esports base, en aquest cas, que els xiquets i les xiquetes, els adolescents, en general, seguisquen treballant a mesura que es pot i seguisquen generant xocs de vida saludables que nosaltres anem treballant envers l'esport. També no hem que es perdre tampoc els valors que l'esport du endavant i estem generant pues, concursos, per exemple, en les socials hi ha molts clubs fent pues, en futbol, per exemple, pues, el toc en un roi de paper del bat i de més, no? Són divertides, se proposa que ells ens puguen enviar pues, coses que es fan gràcia, concursos, que posen coses, no? A més, els ocupats en l'esport se recomana també que siguin en l'esport, en la mesura que es pot. Ara mateix, pues, una oficina que tenim allà en una de les escoles és molt revivals d'esport de fa molts anys, no? Pues, deixeu les diferències, no? En bàsquet, per exemple, en bàsquet ara fent partits, encara no hi ha triple, no? Pues, un poquet, en aquest sentit, mantindre la flama de l'esport viva i que estiguen ocupats, que canalitzen tota aquesta energia que tenen, que costa més canalitzar i molts pares, pues, pues, perquè ells són pares, costa que ells estiguin a casa, que ells perquè contra natura, entre tots, un xiquet estigui, no? Aleshores, posant tot això, imagino, fent que facin certes coses, tant esport com a canal, pues, intentaré que jo vaig a derivar diferents jocs. Un altre aspecte és aquesta situació. Sabem què passarà, però no sabem quan finalitzarà. Com serà el tornar a la normalitat? Com gestionarem esta tornada a les rutines? Depèn del temps que anem així, no? Al final, el moment va ser més, esperem que no hi ha més, que tot va ser més pront a la normalitat, però cal tindre compte i no perdre el poc ara mateix, que acaba sent un mes, doncs, en vacances tenim vacances, molta gent, no? Tampoc tan greu, i quan passa tot, es pot tornar a la rutina, però s'ha acabat adaptant, no? El primer mes, els primers 15 dies, ho passem mal, però ja ara és el mateix. De fet, jo crec que en els esportistes ho agarrem molt ganes, no? Tot imagina la gent que fem bicicleta o que ens agrada anar a la muntanya o que fem natació o que anem al mar o diversos esports que encara estan més en contacte amb la natura, pues, estàs desitjant poder tornar a
a viure. Entonces crec que l'adaptació serà ràpid i que en seguir motivat, pues, la forma és molt però crec que el fet d'esport no deixa d'entrenar habitual en l'idea que puga, no crec que hi hagi problemes si això no s'ha remolt en tornar a les rutes normals, no? Vicent, també m'agrada que ens parlaré pues, d'algunes recomanacions per portar estos dies de quarantena. Bé, pues, és important la rutina, una rutina que perquè és estricta, pot ser flexible, però si té clar el dia és seguir fer, no? També realitzar els entrenaments, com ja hem dit abans, treballar la visualització per a millorar la nostra tècnica i per a anar-nos en situació de seguir veient esport a la televisió, a l'ordinador, on puguem. Per què? Perquè així no anem a perdre contacte en el que és la nostra activitat esportiva i l'esport ens agrada. Dur, i això sí que és molt important, i ho fem amb tots els esportistes que treballem, dur un dia d'entrenament. El dia d'entrenament tenim uns objectius i on anem parlant des de la mental, són les nostres emocions, quines sensacions tenim diàriament, si hem tingut d'entrenar, si no, si hem quedat satisfets de l'entrenament, què estem vivint, per què? Perquè això després a nosaltres ens permetrà veure un patró de conducta i amb l'esportista fer-li veure les coses per a que millori el que es tracta sempre. No? I sobretot, i molt important, aquests dies, a vegades, i és més difícil, és una bona alimentació, és primordial per a qualsevol persona, però més en esportista, i intentar tindre una bona qualitat de sort, no? Entonces, no oblidar el menjar bé, el menjar sa, perquè això ens va ajudar també a no engreixar, que a vegades i en molts esports el problema i l'ansietat que generen els esportistes és l'eixament, uns quilos de més que després costa molt per estar en forma, tornar a llevar-se. Si cuidem això, penso que ho puc dir, i si no, esperem que llargui molt, pues, tornar a la mà. Per anar tancant l'entrevista, de tot això podem treure alguna cosa positiva. Sí, clar, sempre de qualsevol violència es pot treure coses positives. En aquest què passa? Nosaltres estem a casa, tenim més temps per pensar, per al bo i per al dolent, i això podem fer introspecció, que abans no ho fem. En quant a l'art, pues, podem veure com sentim les coses, com ens estan adaptant, esportistes de certa edat que estiguen a punt d'acabar la seva carrera esportiva, com vaig a planificar jo per a quan acabe poder dur endavant un ofici o alguna cosa, i la solidaritat que estem veient envers a sanitaris i demés, jo crec que és un valor que s'estan transmitint, que anem a interioritzar, que tornem aquí, tornem a Nou, que pues, ajudarà a entendre millor els demés i a eixa cohesió global que se'n vagi quan parlem de l'equip, no? Pues, crec que va ser un canal social per a veure que hi ha coses més enllà de les que fins ara tenim en compte que ens ajuden a estar bé amb els demés i a poder dur preocupacions juntament amb els demés que tant patim. Molt bé, Vicent. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres i aportar-nos pues, esta visió de la psicologia a nivell esportiu per a sobreabordar esta quarantena. Pues moltes gràcies a vosaltres i bueno, així me teniu quan vulgueu per a parlar un altre. Molt bé, Vicent. Moltes gràcies.